Aviam, som-hi. En aquest cas, el que estarem fent... Vale. Continuem. Ara ja teniu el que serien els recursos i activitats clau. Per tant, si tornem a mirar el que és el Business Model Canvas, veurem que ja ens queden ben bé cercar els socis i sobretot l'estructura de costos. Però quan parlem de socis, què són aquests socis? És tothom? Són socis que ens poden permetre optimitzar o millorar, fins i tot adquirir recursos, capacitats i sobretot reduint riscos de la nostra proposta de valor. En aquest podem classificar, però heu de pensar, socis no competidors són els que buscarem una aliança per donar el servei complementari entre els dos. Competidors és que els dos estem en el mateix segment de mercat amb un producte molt similar, però a vegades fem accions plegats per millorar el que seria el sector en si, o sigui, beneficien el sector més que el nostre producte o el seu, beneficien a tot el sector. Imagineu-vos un event esportiu i que participen diferents marques esportives que totes fabriquen bambes o el mateix teixit, però diuen, participem entre tots per fer que tothom faci esport i segurament tots ens en beneficiarem. Aquí ja cadascú com ho captarà millor. Altres vegades són socis proveïdors, que accedirem a matèries primes i això passa, depèn del sector on esteu, no sé, imagineu-vos que de càpsules de Petri només haguessin 2 fabricants, home, haureu d'estar amunt. Això passa sobretot amb els diamants i amb les joies, que hi ha molt pocs servidors. Passa amb els xips, ja esteu veient tot el que passa aquests anys amb els xips, que hi ha dificultats per obtenir-ne. És molt important tenir aquest soci proveïdor ben lligat. I després, unió amb altres socis per producte o servei, depèn de com arribeu. Cap dels dos ho podria fabricar per si, cap dels dos té els diners per fer-ho, però conjuntament podeu arribar-ho a fabricar. És una joint venture per un producte o per un servei concret. Per més endavant, no per ara, però sempre penseu en què es poden acabar convertint aquests socis. Podran arribar a ser competidors nostres? Podran ser substituts? O sigui, ens podran arribar a substituir en algun moment? Podran saltar-nos de la cadena? Podrem millorar la relació posant noms o fent més visible aquest soci en algun moment? O sigui, això hem de tenir sempre present. I finalment, un cop ja tenim els socis clau, el que arribem és a l'estructura de costos. Aquí sí que les nostres activitats i recursos clau generen despeses, ja ho heu vist, o sigui, aquelles 2 caixes ja les heu treballat i sabeu que ens en poden generar. Aquí les classifiquem en 3 grans parts, fixes, variables o d'inversions. Les fixes és que no varien en tot l'any o en tot el mes. Les variables normalment van relacionades amb algun producte o servei i el nombre de ventes o d'ús lloguers d'aquest servei. I l'inversió sempre s'hi posen alguna cosa que durarà molt de temps. Si mai heu de fer el business plan, heu de buscar camps i capítols o partides associats generalistes, o sigui, personal, serveis externs, consums, despeses materials. O sigui, aquests camps els trobareu a la majoria de plans de negoci, pressupostos que veureu per internet de companyies grans que podeu cercar i trobareu els noms o capítols dels quals cal anomenar. I bé, com observareu,
Teniu omplert el business plan? Ja heu acabat? No. Què passa un cop el tenim? Us recomano tornar a fer una lectura, almenys una pensada abans d'entregar-lo. Aquest punt és necessari, o sigui, tornar a pensar si el segment de client ara és el que ens tocava, la nostra proposta de valor encaixa, mirar el canal, la relació amb el client, baixar a mirar la font d'ingressos, continuar amb els recursos claus, mirar les activitats claus, buscar quins socis són els millors per aquesta proposta de valor i, finalment, escriure l'estructura de costos. El que farem ara és afegir un mòdul extra en aquest curs. És sense preguntes, per tant, aquí hauríeu acabat, però trobo que pot estar bé, doncs mostrarem algun exemple per qui hagi tingut dubtes o dificultats a omplir tots aquests punts. Salut!